El debat podreu continuar fent la feta. Ara és el torn de les dues ponències que teníem previstes. La primera serà la del Xavier Pla. Tots els que sou aquí el coneixeu sobradament. És professor crític i jurat d'alguns dels premis de més ressò, com l'Òmnium. No, ja no. Però fins fa dos dies sí. Però és rotatiu. Ja. Però has estat premi de l'Òmnium, no ho desmenteix. Ara hi ha la Neu. I la Maria. I la Neus. I la Maria. Premi Òmnium i també has estat membre jurat del Premi Pro. Sí, només aquest. El seu darrer llibre, com sabeu, és El soldat de Baltimore, assaig sobre literatura i realitat en temps d'autoficció. Deus estar encantat perquè tu fa una pila d'anys que et dediques a l'estudi de l'autoficció i amb aquest esplet de narradores que s'hi podrien escriure, no? No estàs tan encantat. Bé, doncs ens ho expliques. I concentra, entre d'altres guardons, dos dels premis més cobejats del sistema literari, l'un, indispensable per qualsevol assagista, el Joan Fuster, i l'altre, cobejat per qualsevol escriptor, el Premi Nacional de Cultura. Moltes gràcies per haver acceptat la invitació, Xavier, és un honor. Tens la paraula. Bé, moltes gràcies a la Mireia i a tots vosaltres. Que em deixa sol? Sí, queda així. Fa uns mesos la Mireia Sopent em va telefonar i em va dir que l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana pretenia, no sé si crear una secció de crítica literària, i em va suggerir de fer-me'n soci. I vaig pensar que sí, que valia la pena, i que potser ara que a poc hem anat incorporant a la literatura totes les formes de la no ficció, l'assaig, el dietari, l'autobiografia, doncs potser també valia la pena subratllar que la crítica també és una forma de fer literatura, si més no una forma d'escriptura. Perquè quan començàvem i érem joves, doncs molta gent considerava que no, que l'assaig no formava part de la literatura i molt menys un dietari, no? Però em fa l'efecte que avui les coses han canviat i han canviat cap a bé, cap a millor. I per tant és un plaer compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre la crítica literària després de sentir i la Tina Vallès i en Manel Oller, amb els quals hi ha moltíssimes coincidències. Però quan la Mireia em va proposar de parlar, i com sempre, doncs sempre tens uns moments d'angoixa perquè comences pensant de què parlaré. I tenint en compte que ara mateix no... He col·laborat a la premsa i als mitjans durant 20 anys fent ressenyes i per tant també fent crítica literària, però ara en aquests moments no em faig. Potser em vaig cansar, potser em vaig fer gran, potser em vaig enfadar perquè el Temps portava, la revista El Temps portava un any i mig sense pagar-me. Al final els vaig dir, doncs mira, prou, no? En tot cas, ara no col·laboro a la premsa i per tant, com que em van dir que havia de fer una ponència, doncs em va semblar que potser el més interessant era compartir algunes reflexions sobre una qüestió que em preocupa, que és la formació dels crítics. Quina formació tenen els nostres crítics? No vull dir quina formació han de tenir els nostres crítics, però sí que crec que val la pena posar sobre la taula, doncs, la formació. Com es formen, d'on veuen, què han llegit. Perquè crec que tots estem d'acord que, bé, que això és un món de mones, no? I que cada vegada hi ha més gent que ve de tradicions diferents, gent que s'ha format de maneres diferents, cosa que en principi és positiva, però que també a vegades és negativa. Vull dir que abans s'ha parlat dels escrits crítics de Carles Riba, o de Gabriel Ferreter, o de Joan Ferreter,
cosa que a la gent de la nostra generació havíem assumit ja com que tots havíem de passar per aquí. I més si parlem doncs dels grans crítics dels anys 30, no? Domènec Guansé, Rafael Tàsis, Ramon Esquerra, que són figures que per molta gent de la nostra generació eren fonamentals, no? I que per tant havíem llegit Riba i Joan i Gabriel Ferreter i Tutti Quanti. I ara ens trobem amb una gent que no forçosament els han llegit, i això doncs és bo i alhora és, em sembla, motiu de reflexió. Si us sembla, començarem amb una anècdota personal i després aniré estirant alguns fils. Al principi dels anys 90 del segle passat vaig assistir a algunes de lliçons impartides per Jacques Derrida a l'École des Hautes-Études en Sciences Sociales a París. En un enorme anfiteatre al Boulevard Raspail, el filòsof francès s'asseia cerimoniosament, es treia la gabardina blanca i una enorme bufanda vermella i començava a parlar, desplegant suaument un discurs exigent i hermètic. Es feia el silenci immediatament i les més de 300 persones de l'amfiteatre, de la gran sala, seguien amb una estranya beatitud les reflexions sobre el límit, la negativitat o l'ayer de l'autor de la gran metodologia. Entre el públic destacaven, o si més no, a mi jo m'hi vaig fixar, per la seva presència sorollosa i vistosa, les estudiants nord-americanes i canadenques, que se sabien de memòria tots els llibres del filòsof francès. També, però, destacaven per la raó contrària tota la massa d'estudiants orientals, quiets i silenciosos. Més que el seu pensament, a mi em va interessar el personatge de Jacques Derrida. Alguna vegada, fins i tot, vaig esperar que arribés al hall de l'Hotel Lutècia. Allà Derrida prenia sempre un cafè abans de donar la seva lliçó, envoltat d'admiradores. L'enorme carcassa de l'Hotel Lutècia, segur que el teniu present, el luxós hotel de Sant Germain que els nazis havien utilitzat durant l'ocupació i que quan va acabar la Guerra Mundial va acollir els deportats dels camps de concentració. Mercè Rodoreda vivia just allà al cantó. Tot plegat conferia al filòsof un aire de dandi intel·lectual. S'havia convertit no tan sols en un mandarí postmodern, sinó també en una estrella mediàtica, sempre atent als flaixos, a les càmeres i a les entrevistes. En altres ocasions el vaig veure passar pels passadissos del tercer pis de l'Ecole, indiferent i altiu, satisfet per la cua d'estudiants que esperava davant la porta del seu despatx. Sorprenia, o a mi em sorprenia, comprovar que al pis de dalt, al quart pis, un intel·lectual de tant de pes com Pierre Bourdieu congregava tan sols una quarantena d'investigadors. O que, en el pis de sota, l'intel·ligentíssim i irònic Gerard Genet només tenia una vintena d'oients. I no parlem ja de l'ancià Claude Bremont, agre detractor de Grey Mas, que no treia gaire més que una dotzena d'estudiants. Bé, el rigor metodològic de Jacques Derrida seduïa, però l'ús de conceptes de difícil comprensió, per mi, així com les dificultats de trobar un seient, un lloc còmode per seure, em van allunyar a poc a poc de les seves classes. Al final, com que sempre he considerat que llegir Aristòtil és balsàmic i que Marcel Proust és un far literari, vaig optar per anar al seminari de Gerard Genet, a les seves classes sobre Kant, sobre el diccionari de retòrica de Pierre Fontanier, i els seus diàlegs amb els filòsofs analítics nord-americans Arthur Danton i Nelson Goodman. Genet era un home que feia unes ulleres enormes sota uns ulls sempre cansats i mentre parlava ajuntava els dits de les mans amb un gest força insòlid, com si fos un predicador, anava fent així, que necessitava recolzar el seu pensament en un acte ritual merament físic. Un dia, mentre Genet es desviava del camí teòric i entrava en una digressió sobre el gust, abocant els préssecs de vinya i el vi negre, que li agradaven molt, vaig rebre una mostra de la seva ironia una mica impertinent. Jo havia començat a enregistrar la seva classe, però Genet, quan ho va veure,
es va aturar i em va demanar de pitjar el botó de stop. Em puc fer responsable de les bajanades que escric, em va dir, però no de les que dic. M'ho va dir amablement malgrat tot. Per sobre de tot, hi havia un detall de la personalitat de Gerard Genet que a mi em va agradar saber. Als anys 70, Genet s'havia negat a dirigir tesis doctorals en solidaritat amb Roland Barthes, que com que no tenia el títol de doctor, no estava autoritzat a fer-ho, a dirigir tesis. Bé, va quedar-me per sempre la fascinació per Derrida, aquell nen d'origen algerià, eixut, de família jueva, que somiava ser filòsof sota l'estela de Heidegger i que va arribar a ser professor a la Sorbona i a Harvard. L'he llegit intensament, però també em queda una molesta interrogació. L'enigma de Derrida consisteix a intentar comprendre com és possible, per mi, que un edifici conceptual d'aquesta magnitud, l'opacitat del qual no poden negar-se, l'opacitat i la falta de claretat del qual no poden negar-se, arribés a convertir-se en un dels productes més rendibles que mai hagi existit en el mercat dels discursos universitaris. O que el difícil terme de construcció s'hagi banalitzat tant com per ser utilitzat per tota mena de publicitaris, cuiners, o fins i tot, segur que ho recordeu, en el títol d'una pel·lícula de Woody Allen. Però en aquella època, crec que de Derrida només em vaig aprendre una lliçó que per mi va ser fonamental, o va ser la fonamental, que darrere d'un text sempre se n'amaga un altre. I que això, més que un mètode de lectura, més que un exercici fascinant de la desconstrucció dels grans relats universals, s'ha d'enfocar cap a un esforç per analitzar els relats, o les faules, si voleu, en tot allò que tenen de secret, d'intraduïble i d'indescifrable. Uns anys després, l'any 2003, un professor francès, François Cuisset, que havia estat director de l'oficina del llibre francès a Nova York i que és professor de sociologia a Columbia University, a París, va publicar un apassionant assaig sobre la més recent història intel·lectual nord-americana. Es titula French Theory, us el recomano, és un assaig sobre Foucault, Derrida, Deleuze i companyia i les mutacions de la vida intel·lectual als Estats Units. És un rigorós estudi crític que narra de quina manera les teories franceses van anar alimentant les pràctiques discursives americanes. Si fem una mica de memòria, cap a l'any 1970, la teoria literària vivia a França els seus moments de glòria, sota diverses apel·lacions: poètica, estructuralisme, semiologia, hermenèutica, narratologia. Sota aquestes diverses apel·lacions, els teòrics de la literatura avançaven cap a una de les quimeres que més decepcions ha recollit en la història de les ciències socials: la pretensió d'aixecar una ciència de la literatura. Durant dues dècades, els estudis literaris van desenvolupar amb una certa arrogància metodològica la seva pròpia nomenclatura. Tots els nostres estudiants ho saben: literarietat, diegesi, focalització, de construcció, homodiegesi, heterodiegesi, etc. També van presentar alguns noms fars del nou pensament crític. Ja he parlat de Derrida, de Gilles Deleuze, de Gerard Genet, de Roland Barthes, del Gilles Grimas, de Svetlana Todorova, de Júlia Kristeva, etc. També van portar als altars grans autors de la literatura universal: Cervantes, Flaubert, Kafka, Virginia Woolf, Proust, Joyce i sobretot Jorge Luis Borges. Van depurar, en fi, els seus propis sistemes de representació amb una voluntat de cientificisme que avui ens sembla una mica naïf. Les noves formes d'exercir la crítica es van adherir als moviments de protesta juvenils i es proclamaven antiuniversitàries. Els intel·lectuals van crear o van afavorir que, per exemple, s'apropiessin d'algunes editorials, Edition du Seine i Minuit. Es van fundar revistes especialitzades que tenien forma de manifestos gairebé programàtics i sempre contestataris. El 1960 va néixer la mítica revista Tel Quel, la revista que deu el seu títol al famós llibre de Paul Valéry i que, a partir de 1970, té com a companyia la revista Poètic que dirigia Gerard Genet. La revista Tel Quel va ser concebuda com un focus de resistència
davant la ignorància i la perversió del món. I això ho dic entre cometes. L'espai de la revista Telltale era mòbil, porós, de fronteres incertes, però sobretot es relacionava amb el nouveau roman, amb el formalisme, amb l'estructuralisme, amb el partit comunisme, amb el maoisme, amb el feminisme, amb el maig del 68, amb el descobriment, entre cometes, de la Xina i dels gulags. El projecte d'aquesta revista i d'aquest grup de crítics literaris era essencialment antitotalitari, contrari al compromís sartrià, i va, per dir-ho així, anar perdent progressivament la confiança en les grans ideologies. Ja fa molts anys que va morir Foucault, que va morir Barthes, que va morir Maurice Blanchot, també va morir Jacques Derrida, també fins i tot ha mort Philippe Solers. Els últims anys, aquest gran novel·lista francès, pràcticament desconegut fora de França. Bé, els teòrics dels anys 60 i 70, envellits ja als anys 80 i 90, no han trobat successors sòlids. En el tombant de segle, però, les teories franceses, com deia abans, van començar a alimentar les més innovadores pràctiques discursives nord-americanes. El moviment intel·lectual francès va trobar una àmplia recepció a les universitats nord-americanes, al mateix temps que iniciava el seu declivi en una França governada per l'esquerra socialista, governada per François Mitterrand. En aquell viatge transatlàntic, el pensament dels autors ja postestructuralistes va fermentar en uns campus de Cornell, a Stanford, de Harvard, de Berkeley, que van posar al seu servei un sistema acadèmic extraordinàriament dinàmic, innovador i molt permeable. Els lectors nord-americans dels pensadors francesos eren sobretot historiadors i literats. Van començar debatent, és clar, sobre el relat, sobre l'objectivitat, sobre la subjectivitat, sobre el text i les seves múltiples interpretacions. Es van abandonar els discursos sobre la veritat per començar a analitzar els dispositius retòrics de la veritat. Durant l'era Reagan, el discurs teòric va esdevenir una arma ideològica basada en els discursos de la diferència i la identitat. Especialistes en història afroamericana, postcolonial o en les minories ètniques, estudiosos de la cultura gai i lèsbica, investigadors de la cultura popular i de masses, van trobar en el terme Cultural Studies l'espai conceptual idoni per endinsar-se en la diferència. Un brou de cultiu de pràctiques identitàries diverses on triomfava el motto famós de Personal is Political. Aquí Derrida va contribuir a desinhibir molts lectors, a galvanitzar moltes energies i es van multiplicar els usos polítics d'uns discursos que a priori, a diferència dels de Noam Chomsky o Edward Said, ni s'ho plantejaven. Derrida produeix el més substanciós de la seva obra a Amèrica, als Estats Units, com li va passar també més tard a Júlia Kristeva. Fins i tot podríem dir que és Amèrica que acaba produint la seva obra. Avui, la teoria literària s'ha institucionalitzat i crec que ha perdut aquesta vis polèmica de la qual parlava. Ja no és un contradiscurs. Sembla que persisteixen les mateixes preguntes i es manté la idèntica contradicció i complexa fragilitat en les respostes que podem donar. Dos dels millors pensadors actuals, el filòsof Jacques Bouveres i el professor de literatura Antoine Compagnon, han denunciat els excessos dels anys salvatges de la teoria. Ho explica també el professor valencià Manuel Asensi en un llibre que es diu precisament Los años salvajes de la teoría, Philippe Solers, Telquel i la génesis del pensamiento postestructural francès, que va publicar el 2006. El seu llibre, el de Manuel Asensi, és una veritable arqueologia del saber, un recorregut apassionant pels 40 anys d'història cultural centrada en el ferment històric, l'humus i el desenvolupament del que es va acabar coneixent com a postestructuralisme. Bé, 20 anys després, o 60 anys, 50, 60 anys després, predomina la sensació, em sembla, que es va anar massa lluny, que l'arrogància es va apoderar del pensament crític
i que hi havia qui dedicava més hores a llegir Derrida o Foucault que no pas a llegir Cervantes o Shakespeare o Kafka. Cap a final dels anys 70 i els 80, a Catalunya i a l'estat espanyol, la teoria literària es va anar institucionalitzant. Va arribar, encara que tímidament, a les universitats. Hem tingut grans professors de teoria literària, Enric Sollà, Dolors Oller, veig aquí ara a Pere Ballart, amb els quals vam aprendre tantes coses, no? Però la teoria literària es va transformar pràcticament en un mètode, en una petita tècnica pedagògica. Va esdevenir amb massa facilitat una mena de receptari compost per fórmules i etiquetes, aplicables i a la vegada intercanviables. La fatalitat de la teoria, com ha demostrat el professor Antoine Compagnon, ha estat la de transformar-se en una disciplina engotida pel sistema que ha perdut gran part del seu esperit crític. Potser es va tornar rígida, potser es va estancar, potser va perdre aquesta vis polèmica, potser va quedar, doncs, inofensiva, ja no era un contradiscurs que posaven entredit les premisses de la crítica tradicional. Els teòrics dels anys 60 i 70, ho torno a dir, no semblen, doncs, haver trobat successors. Però no queda res d'aquells esforços? Crec que sí. El que la crítica formalista, per dir-ho així, va introduir, em continua semblant interessant i autèntic. La lluita vivificadora contra les velles idees de i sobre la literatura, contra les meres interpretacions impressionistes, subjectivistes o biografistes de les obres literàries, contra aquelles lectures més preocupades pel context que pel text, contra les lectures fonamentades en els prejudicis ideològics. Però ja se sap que quan la teoria s'allunya, reapareixen les velles idees. Les velles nocions emergeixen gairebé inalterables o inalterades, o si més no, indemnes. Tots els que fem classes a la universitat constatem, potser amb sorpresa, o potser doncs, perquè som ingenus, tots els que fem classes a la universitat comprovem que els nostres estudiants arriben formulant-se les mateixes preguntes de sempre. Quina és la intenció de l'autor, em diuen tots. I jo penso que, després de 60 anys d'esforços per rebutjar la intenció de l'autor, ells arriben i em pregunten, com puc saber si un poema és bo o és dolent? Quin missatge ens pretén comunicar el novel·lista? I quan els dius que potser no hi ha missatge i que només hi ha els coloms que porten missatges, pràcticament no se't creuen. I diuen, el professor de literatura és una mica estrany, perquè no ens vol, ens diu que la intenció de l'autor no és important. Bé, els estudiants de filologia, si més no, són així, i em temo que també molts dels lectors dels suplements literaris. Tots repeteixen aquestes velles idees, aquests prejudicis i tòpics que la teoria havia pretès anul·lar i que tan alegrement s'havia cregut que es podria eliminar. No ho estic criticant, ho estic simplement constatant. Si els estudiants diuen com ho faig per saber si un poema és bo o és dolent, doncs bé, per això van a la universitat i per això tindran uns quants professors que els explicaran que les coses no van ben bé per aquí. Però aquesta permanència de les qüestions, aquestes contradiccions i fragilitats en les respostes, crec que són elements que ens hem de plantejar des de la crítica literària. Perquè les respostes s'abandonen, però queden sempre les mateixes preguntes. I el crític d'avui, doncs, sigui quin sigui el seu discurs crític sobre la literatura, al final ha de continuar afrontant algunes qüestions que són de fons, que són de fonament, i que per tant el crític ha d'estar format per poder-hi respondre. Quines són aquestes preguntes? Ja deixant de banda la ingenuïtat de les preguntes que fan els estudiants. Bé, el professor Antoine Compagnon ho té molt sistematitzat en un llibre que es diu El dimoni de la teoria, que és un llibre que em fa l'efecte que és molt, molt aclaridor. Quines són les preguntes? Què és la literatura? Això ja ho va preguntar Sartre fa tants i tants anys, però tornem a ser allà mateix.
Què és la literatura? Quina és la relació de la literatura amb l'autor? Quina és la relació de la literatura amb la realitat? Quina és la relació de la literatura amb el lector? I quina és la relació de la literatura amb el llenguatge? Crec que són, com a mínim, cinc elements indispensables. Un autor, un text, un lector, una llengua i un referent. La relació de la literatura amb l'autor, amb la realitat, amb el lector i amb el llenguatge. Crec que qualsevol persona que obre un llibre té alguna idea sobre aquestes cinc paraules en el seu esperit. I penso que qualsevol crític literari, amb una mínima i necessària formació teòrica, sap que es tracta d'interrogar-se sobre un autor, un text, un lector, una llengua i un referent. Indagar sobre la literarietat, sobre la representació, sobre la recepció, etc. etc. Evidentment, no voldria que semblés que hi ha cap dogmatisme en aquesta formulació. És així, però també ho podríem enfocar des d'altres punts de vista. Però per cadascuna d'aquests cinc conceptes, autor, text, lector, llengua i referent, hi ha una varietat de respostes possibles. I com deia aquell, doncs cadascú per allà ho enfila i ho farem. Però el que està clar és que alliberat el crític, penso, avui, alliberat el crític de la necessitat d'identificar-se amb un corrent o amb unes bases teòriques, assumint un necessari eclecticisme, jo hi estic d'acord, eclecticisme que no significa forçosament relativisme, el crític, i potser més el crític que escriu a la premsa o als mitjans, ha de reflexionar sobre aquestes qüestions, sobre des d'on parla la literatura, des de quina posició se situa davant del món, des de quina perspectiva parla sobre literatura. I també ha de preguntar-se sobre qüestions formals que afecten no tan sols el text que està ressenyant, sinó també el propi text que està escrivint. Això, tant a Manuel Ullé com a Tina Vallès ho han dit també. Em fa l'efecte que els crítics literaris han d'escriure bé. I ara no entrarem a la discussió que què vol dir escriure bé, però que la mateixa exigència que fem a un novel·lista o a un poeta la podem fer a un crític literari o, deixem-ho dir també, a un historiador. Potser són molt bons, però escriuen molt malament i, per tant, caldria que llegissin algunes novel·les més del que fan. Perquè, si no, els historiadors, i ara perdoneu-me per la generalització, hi ha historiadors que escriuen per ser llegits per historiadors. I això és el que nosaltres no ens podem permetre, em sembla, en cap moment. Per tant, per aquesta raó, per mi, la teoria literària serveix encara com a actitud analítica i aporètica, representa un aprenentatge, un coneixement, si voleu cada vegada més escèptic, potser sí, però sobre aquest discurs que és la crítica, i desenvolupa un punt de vista metacrític sobre com donar forma a un text, que tot això té com a mínim de bo, em sembla, que significa abandonar les paràfrasis, explicar l'argument de la novel·la que ressenyem, que encara, doncs, moltes vegades ho veiem. Es tracta d'interrogar-se millor, de qüestionar les visions apriorístiques de la literatura i de la crítica. Per mi, la teoria hauria de servir-nos, en els crítics literaris, d'una espècie de què seja, no?, que deia Montaigne, de què és el que sé, no? Què és el que sé, doncs preguntar-m'ho contínuament. La crítica, per tant, crec que té tant de l'acció de l'escriptura com de forma també d'una invenció literària. L'exercici de la crítica significa administrar l'espai de l'escriptura i del propi saber, i el crític ha de ser conscient, segons el meu punt de vista, del text que està escrivint, del seu article, de la seva ressenya, del seu assaig, els quals han de tenir tanta autonomia com el text literari mateix, com la narració o la novel·la que ressenya. Per anar acabant ja, perquè em vas dir que em podia allargar una mica, però poc tant, amb la creació de les noves universitats catalanes als anys 80 i 90 i l'inevitable relleu generacional,
crec que els estudis de literatura catalana contemporània han tendit a normalitzar-se. I dic literatura catalana contemporània perquè em fa l'efecte que aquí hi ha força diferències gairebé de disciplina amb el que són els medievalistes i amb altres estudiosos de la literatura catalana, perquè crec que els estudis de literatura catalana contemporània han d'incorporar els escriptors i les escriptores en plena creació, els vius. Bé, un cop abandonat, penso, el monopoli de la història de la literatura més descriptiva i positivista i institucionalitzada progressivament la teoria literària de l'acadèmia, han anat aflorant nous punts de vista metodològics, ideològics i estètics. Avui, per sort, la història de la literatura conviu amb la filologia estricta, amb l'ectòtica, però també amb el postestructuralisme, amb l'hermenèutica, amb els marxismes i postmarxismes, amb les teories del cànon, evidentment amb els estudis culturals i feministes, i un llarg etc. Però a totes aquestes disciplines crec que se'ls ha d'exigir com a mínim tres qualitats: ambició intel·lectual, rigor metodològic i sentit comú, cosa que no és pas tan freqüent ni la primera, ni la segona, ni la tercera. És cert que encara es redacten tesis doctorals gairebé sense creuar la Gran Via o sortir del campus de Cerdanyola i desconeixent els grans noms del pensament internacional. Però tampoc no es pot negar que els excessos del feminisme i de les teories postcolonials, per exemple, engendren articles, sobretot articles, però també llibres sencers, que analitzen obres de la literatura catalana per reduccionisme i que acaben caricaturitzant els autors i les autores. Per mi, citar abusivament Jacques Derrida o Eduard Said o Paul de Man i desconèixer o menysprear les aportacions de la crítica literària catalana em sembla inacceptable. Hi ha qui coneix tota la nòmina dels inevitables crítics postmodernistes anglosaxons, tan interessants, això sí, però ignora els noms, ja n'he dit abans alguns, de Ramon Esquerra, que és una passió que compartim, de Just Cabot, de Rafael Tàsis, de Domènec Guansé, i ja no parlem, més enllà de Riba i dels germans Ferreter, de la extraordinària lucidesa i intuïció de Joan Fuster. Tot ha de ser contextualitzat de forma adequada i penso que és massa fàcil descodificar els que van començar a estudiar la literatura catalana en els anys difícils de la postguerra, quan no hi havia ni institucions ni bibliografia. És massa fàcil criticar Joan Triadú o Joaquim Moles exigint-los coses que no podien fer fa 60 o 70 anys. Davant d'aquest panorama, penso que s'imposa l'eclecticisme, però no el relativisme, i l'obertura de la pluralitat intel·lectual. Ho torna a dir Antoine Compagnon, que em sembla un autor fonamental per entendre la crítica literària d'avui dia: adoptar un relativisme temperat per no caure en dogmatismes. Perquè, i així acabo, així com no s'hauria de concebre un historiador de la literatura que no sàpiga sostenir una teoria sobre un text literari, tampoc és acceptable un teòric que desconegui la història de la cultura i el seu context. Una determinada crítica de la literatura catalana serà el resultat d'una determinada teoria d'aquesta mateixa literatura. I qui dubta? Hi ha qui ho dubta, però qui dubta que la literatura catalana contemporània és un objecte d'estudi tan susceptible i digne de ser historiat com qualsevol altre? Crec que fa temps que la porteta de la nostra gàbia d'or està oberta, però a qui li interessa fer creure que continua tancada? Moltes gràcies.